Més coses, nova concentració del col·lectiu Pense Pensions Dignes divendres passat a Sueca. Una vegada més, desenes de pensionistes tornaren a eixir al carrer per demanar una millora del sistema de pensions. Com cada divendres, el passat 1 de febrer, el col·lectiu Pense Pensions Dignes de Sueca es va concentrar a la plaça de l'Ajuntament. Esta vegada va rebre el recolzament del col·lectiu de pensionistes d'Alzira, Units per les Pensions. La portaveu Pilar Medrano va recordar als assistents la manifestació de l'endemà dissabte a València, així com la xerrada sobre renda valenciana d'inclusió que tindrà lloc a la Casa de la Cultura esta vesprada a les 7 i la presentació de l'Associació de Dones Operades del PIT de Sueca, ADOPS, també per avui a les 7:30. El portaveu d'Alzira, Raúl Ferrer, va destacar que s'està davant una lluita de classes. D'una banda, els pensionistes i la classe treballadora, i de l'altra, el Fons Monetari Internacional i el capital. Els pensionistes, digue, estan per la defensa del model més equitatiu i socialment just. Medrano va tractar de rebatre aquelles afirmacions que en eixe article feia el director general d'Economia i Estadística del Banc d'Espanya. El col·lectiu Pense Pensions Dignes i el col·lectiu Pensionistes d'Alzira, Units per les Pensions, van coincidir en la necessitat de seguir la lluita al carrer perquè, segons van dir, governe qui governe, les pensions es defensen. Es que controlen el poder económico.